Vincles és un club de lectura virtual de Biblioteques de Barcelona. Va engegar a l'abril d'aquest any i la idea és d'aplegar lectors d'arreu dels territoris de parla catalana i poder justament compartir doncs, experiències de lectura amb gent doncs, de tots els racons no? dels països catalans. També doncs, per conèixer-nos, per conèixer doncs, les diferents parles, per establir ponts, no? Justament d'aquí ve la paraula vincles. Hem començat, tenim de moment lectors, membres del club doncs, de bastants de Gandia, de Polinyà de Xúquer, també de Girona, de Menorca, de Mallorca, de Barcelona, o sigui, de moment tenim bastanta participació, tot i que acaba de començar, de fet, el club. I és molt interessant també perquè l'objectiu, l'esperit, és donar a conèixer autors d'arreu també dels països catalans. Vam començar amb Boulder, de l'Eva Baltasar, que era una novetat, perquè també volem que siguin llibres doncs, de novetat, però no estrictament. Després vam seguir amb La Mar Rodona, del Sebastià Perelló, i bé, doncs ara amb Mignot, amb el Manuel Baixauli, anem fent un retrat, també per donar a conèixer, no? Perquè de vegades ens quedem tancats una mica amb les novetats que tenim més a prop, sense saber això, quina és l'actualitat literària a la Catalunya, no? O què s'està coent a l'Alguer a nivell literari.